Turisme responsable. Icària Iniciatives Socials. SAL per In-Out Hostel de Barcelona. In-Out Hostel Barcelona és el primer alberg de joventut d'Europa amb una plantilla integrada en més d'un 95% per a persones amb discapacitat, majoritàriament intel·lectual. Disposa d'una eina, la Griglia, per organitzar els torns de treball que concilien al màxim la vida laboral i familiar i amb suport individualitzat pels treballadors. És, sens dubte, un model a seguir. Moltes gràcies per ser!